Fa molt i molt de temps, en una terra lliure, l'últim rei català va morir. Cago en Déu perquè has palmat. Què estan fent? Toquen habaneres. Són catalanes. Ara vindran els putes castellans a fotre'ns-ho tot. Oh, que sí, que me caso. Seré el rey de Castilla. Pero Cataluña será mía. Oh. Cataluña será mía. ¿Y el norte? Se lo regalaré a Francia. Hablemos de lo mío. ¿Qué hay de mi ministerio? Creieu que hauria de veure Moritz en públic? En Pujol diu que jo prengui Moritz i tu, Duran, prenguis Sant Miguel, així els tenim tots ben enganyats. Sabio plan. Pujol, enano, habla castellano. Rei del corona ligarem, que vingui a Barcelona i el coll li tallarem. Si el rei del corona ligarem, que vingui a Barcelona i el coll li tallarem. Envieu al capote. Maleni! Montilla! Tocabons! A cagar la via! A tots els cinemes independents sobre el 2014. Des de Salsa a Cardamà i des de Fraga Maó a tots els països catalans.